És l'home que buscava. En Mihawk, l'ulls de falcó. Ja ha arribat. El moment que esperava. Com et dius? Roronoa Zoro. Tigre! Molt bé, ja pot ser el millor del món perquè no em conformo amb res. De caça! Encara no et toca morir, entesos? Recorda-ho, em dic Jurakiuru Mihawk. Rufi! Em sents? No tornaré a perdre mai més! Visca el guanyi! Algun inconvenient! Rei dels pirates! Seré el millor espadatxí del món! El sofriment és benvingut al camí de la massacre! Què hi fas aquí dret? Itoriu Iai! Shishi Son Son! Et dono gràcies per fer-me més fort. Til de nou katanes. Azura!